I per part del Partit Socialista, el pròxim dimecres se celebra l'acte central de campanya a la Pobla. Comptaran amb la presència del portaveu a l'escorx, Manolo Mata, i la presidenta de la Mancomunitat i alcaldessa de Marines, Dolores Celda. El míting serà a les set i mitja al centre social i des de la direcció local conviden els veïns a assistir-hi. Els socialistes de la Pobla volen convidar a tots els veïns i veïnes a l'acte que celebrarem el dimecres, on vindrà Manolo Mata, que és el nostre portaveu en les Corts Valencianes, i els explicarà les polítiques socialistes que es poden fer des de les administracions i que esperen fer després de les eleccions del dia 20 en el nostre company Pedro Sánchez.